Representa el 80% dels CAPs d'atenció primària de la Catalunya central. L'any 2021 ha estat un any molt intens, tant per l'atenció a la Covid, que ens ha tingut realment molt ocupats, com també per tots els altres projectes i per la cura de les persones que hem tirat endavant. A nivell de l'ICS, el 2021 hem incrementat la plantilla fins a gairebé 2.000 persones. I això també ha significat un increment de pressupost que ha arribat gairebé fins a 126 milions d'euros, que ha estat un increment progressiu en els últims anys, sobretot a expenses de la despesa en personal. S'han realitzat moltes visites, s'ha potenciat la presencialitat en el si dels equips d'atenció primària i un dels grans valors de l'atenció primària és que els pacients tinguin aquest referent assistencial, el metge, la infermera i tots els professionals que formen part dels equips per poder donar la millor atenció a les persones. Dins dels projectes treballats hi ha 24 projectes que són els més estratègics, són els que es fan amb el paraigües global de tota la Catalunya central i són els que s'han treballat més intensament amb tots els professionals. També us vull agrair tota la dedicació, tota l'atenció, tot aquest treball que heu fet durant aquest any, tant a la Covid com a la resta de patologies i també el treball que heu dut a terme en el si dels vostres equips d'atenció primària. El 2021, els professionals d'atenció a la ciutadania hem fet una volta de 365 graus a la nostra manera de treballar. I segurament el fet de posar-nos al límit ens ha fet evidenciar que en moltes ocasions som clau per avançar cap a una atenció més integrada, més coordinada i que utilitzi aquells recursos adequats d'acord a la demanda. Per això necessitem dotar-nos d'eines de treball, d'accés a la informació i de formació. En aquests dos últims anys, els administratius sanitaris hem fet moltes coses, entre elles hem sigut més accessibles que mai, donant resposta a totes les demandes. Hem integrat noves funcions a l'ECAP en un temps rècord. Hem aplicat processos, protocolaritats sanitaris, fent peticions de PCRs o fent propostes d'altes, sempre d'acord amb el que determinava el protocol Covid del moment. I, per exemple, també hem fet un pas endavant en la comunicació interna utilitzant les tasques administratives individuals. Per tot això, aquest projecte posa l'enfoc en aquest treball de coordinació entre els administratius sanitaris i la resta de professionals de l'equip. Per fer-ho, hem elaborat una guia que inclou els passos previs per implementar aquesta UV3 i hem agafat circuits més habituals en l'atenció primària i els hem dibuixat amb clau de UV3. Aquesta guia ja està a la vostra disposició i us la presentaran des de les direccions de SAT. Per altra banda, hem fet una detecció dels usos d'aquelles eines de treball i de comunicació que propicien justament aquesta coordinació. Una altra de les línies fonamentals ha sigut l'elaboració i l'enviament d'una enquesta. Una enquesta per copsar dels mateixos professionals els elements que defineixen la nostra manera de treballar. Una de les línies fonamentals també d'aquest projecte és la formació i la treballem amb dos objectius. El primer, posar sobre la taula més formació específica dirigida a les nostres tasques i implementar un circuit per a les noves incorporacions. I per últim, sí que m'agradaria dir que tota aquesta transformació i aquests canvis han vingut per quedar-se, però també per aportar fortalesa i riquesa al nostre rol d'administratius sanitaris. El 61% dels professionals d'infermeria de la gerència tenen la prescripció d'infermeria activada i la implementació del projecte Ares és del 100%. Som la tercera gerència en gestió de la demanda aguda d'infermeria de tot Catalunya. S'ha consultat els equips per saber si tenen un referent de salut comunitària i un grup motor o comissió de salut comunitària i, en cas afirmatiu, si compta amb formació en aquest àmbit, o bé, té previst formar-s'hi.
projecte de presencialitat que hem treballat amb la doctora Moreta ens vam plantejar tres objectius. Un primer objectiu va ser analitzar els motius de demanda i fer una proposta d'estructura d'agenda. Segon, identificar els principals motius de visites. I tercer, fer una proposta del tipus de visita per donar resposta a aquests principals motius. Pel que fa al primer objectiu, vam analitzar les agendes de 6 equips de la gerència en termes d'estructura, oferta de visites, visites realitzades i forats que quedaven a les agendes. I vam fer una proposta d'estructura d'agenda. A grans trets, el que proposem és que les agendes siguin flexibles i dinàmiques, que s'adaptin a la demanda en trams d'horari, dies de la setmana o períodes, evitar circuits i agendes genèriques, alternar la visita presencial i no presencial per donar-li el mateix valor i també cal tenir en compte que en la jornada de seguiment vam nombrar i és el projecte Planifica't, que en el seu moment ho identificàvem com un risc, però ara ho veiem com una oportunitat, ja que el projecte és un projecte que també treballa la presencialitat en tot l'àmbit de l'ICS i de l'atenció primària. Pel segon objectiu, vam identificar els principals motius de consulta i amb 10 motius expliquem el 40% de les visites amb motiu. A partir d'aquests 10 motius hem treballat una proposta de visita atenent el professional que pot donar resposta a aquest motiu i el model d'atenció, ja sigui presencial i no presencial. També hem tingut en compte els nous perfils professionals que poden donar resposta a aquests motius de consulta, com són els nutricionistes i els referents de benestar emocional. Idealment, en aquest projecte preteníem implantar aquest model d'estructura d'agenda i aquesta proposta de visites a 2 equips de la gerència, però hem observat que el projecte d'adequar la presencialitat s'està treballant en molts àmbits, com és el projecte Planifica't, i per tant hem de valorar la seva continuïtat. Els tres grups de treball, guies i protocols, formació i recerca, s'han consolidat i s'han començat a treballar els motius d'ús de la videoconsulta, els professionals que l'utilitzaran i noves orientacions de l'eina. Cal dimensionar l'espai a l'agenda de la videoconsulta i definir protocols d'ús. A través d'aquest projecte s'ha consolidat el treball amb la infància i s'han augmentat les activitats amb persones en risc de vulnerabilitat social, persones grans i accions psicoeducatives, amb l'objectiu de millorar el benestar i la qualitat de vida. El 2021, des de la unitat de farmàcia, hem liderat dos projectes. El primer és el que vam iniciar el 2019, relacionat amb la revisió de forma estructurada dels plans de medicació. I el segon, hem impulsat la campanya de vacunació de la Covid. En aquest sentit, penso que hi ha tres potes a les quals hauríem de fer referència i reconeixement. En primer lloc, la primera és tot el que fa referència a la provisió de les vacunes en tots els centres de vacunació. Ha estat liderat pels 7 tècnics de farmàcia. Hem fet una recepció de fins a més de 600.000 dosis de vacunes i això s'ha traduït en més de 2.400 comandes que hem distribuït a tots els centres vacunals. A la segona pota destacaria les administracions de les vacunes que s'han fet en els centres vacunals. S'han administrat més de 800.000 dosis a la regió de la Catalunya Central, un 2% d'aquestes en els hospitals i la resta de forma equiparada en els punts de vacunació poblacionals i en els equips d'atenció primària. Hem assolit bones dades de cobertura, més d'un 76% de persones amb pauta completa i fins a un 72% en la dosi de reforç, pel que fa referència a la vacunació en les dones gestants, una mica inferiors, al voltant d'un 69% en el cas de l'embaràs i una miqueta més el 70% en el puerperi. I voldria acabar amb la tercera pota, que és tot el que fa referència a la gestió del coneixement, que està liderat pels 7 farmacèutics d'atenció primària. Bàsicament, el que hem fet és un pas endavant en la relació directa amb els pacients per donar resposta a les consultes que tenien sobre les vacunes de la Covid. Durant el 2021, s'han diagnosticat 301 casos de pobresa extrema al territori de la Catalunya Central. El Banc Farmacèutic ha iniciat els primers contactes amb els ajuntaments de Manresa i Igualada.
Durant el 2021, a la Unitat de Recerca i Innovació hem treballat en dues temàtiques principals. La primera temàtica és en temes relacionats amb la Covid. Aquí hem continuat doncs, el nostre cohort de professionals infectats o vacunats del Covid-19. Hem iniciat també un nou estudi per pacients amb Covid persistent. Aquesta és una temàtica. La segona temàtica doncs, ha sigut la d'incloure o intentar incloure eines d'intel·ligència artificial com a suport als nostres professionals. I dintre d'aquí tenim projectes que, amb intel·ligència artificial relacionats amb imatges de dermatologia, també amb imatges de fons d'ull, i ara aquest any hem incorporat un nou projecte per ajudar els nostres professionals a interpretar imatges de placa de tòrax. I finalment, doncs, també hem iniciat un projecte de realitat virtual encaminat a intentar disminuir el dolor que tenen els nostres pacients d'edat infantil quan se'ls vacuna d'alguna de les vacunes sistèmiques que tenen planificades. Pel que fa a l'enfortiment de la recerca, hem treballat en diferents fronts. Un dels principals i que ha tingut una importància cada vegada més creixent és el tema de doctorats. Cada vegada tenim més professionals nostres que han iniciat doctorats i això continuarem potenciant-ho. Després, això no vol dir que no continuem donant també suport a la resta dels professionals, els que ens volen presentar projectes o volen publicar, els hem continuat donant suport. A més, hem continuat publicant en revistes científiques internacionals i hem continuat augmentant també el factor d'impacte d'aquestes publicacions. A més, per primer cop hem guanyat projectes europeus competitius i finalment hem iniciat un projecte molt ambiciós, el projecte de competitivitat territorial del Bages, que bàsicament el que vol és crear un laboratori de dades de salut i social. S'han acreditat el Cap Artés, Cap Vic Nord, Cap Vilanova del Camí, Cap Baix Berguedà, Cap Berga Centre i l'Hospital de Berga, i s'ha incrementat el nombre de residents. El 2021 es tanca amb 19 IR i 105 MIR. Bé, l'àrea de formació ha tingut dos grans reptes aquest 2021. Aquestes ulleres justament responen a un d'aquests reptes, que és la innovació en metodologies docents. L'altre repte ha estat consolidar projectes de formació que ja teníem en el temps, sobretot ecografia, salut comunitària i també tota l'àrea de suport vital. Ara bé, amb la inclusió de noves metodologies docents, el primer que cal fer és validar que aquestes metodologies realment tenen impacte en el que és l'aprenentatge dels alumnes. Per fer-ho, hem agafat els alumnes que han fet formació amb suport vital bàsic al llarg de 2021 i els hem dividit en dos grups. Un dels grups feien la formació en el format tradicional de role-playing i l'altre feien la formació amb les ulleres de realitat virtual. Amb aquests grups se'ls feia una prova de coneixements prèvia al curs, una immediatament posterior i l'altra als 6 mesos. Un cop vistos els resultats d'aquestes proves, hem vist que les diferències d'aprenentatge no eren significatives. Per la qual cosa podem dir que es valida les ulleres de realitat virtual i aquestes noves metodologies com una eina i una metodologia docent que tenen impacte en la formació i en l'aprenentatge dels alumnes. L'objectiu d'aquest projecte és incorporar l'ecografia com a eina bàsica de la consulta a l'atenció primària. S'han format 26 metges de família en ecografia abdominal, curs bàsic i o tutorització a la consulta. També s'ha fet formació específica per a MIR i IR. La Unitat Bàsica de Prevenció ens vam concentrar el 2021 en continuar amb la cura dels professionals i de la seva protecció. I també la represa de l'activitat general en matèria de prevenció, adaptant-la en el nou context de pandèmia, com per exemple els plans d'autoprotecció, els exàmens de salut, les avaluacions de riscos i les condicions de treball. En aquest sentit, el projecte que us presento es tracta de la valoració de la integració de les mesures preventives enfront malalties altament transmissibles partint del SARS-CoV-2.
Aquesta valoració la vàrem plantejar a través d'un qüestionari de 50 ítems que estan agrupats en diferents tipologies de mesures, com poden ser la gestió d'equips de protecció individual, les condicions estructurals, les condicions organitzacionals o la difusió de la informació. A través d'aquest qüestionari hem aconseguit una valoració estandarditzada i hem recollit la informació dels diferents centres on l'hem aplicat. El primer ha sigut l'adaptació dels circuits assistencials en cadascuna de les situacions epidemiològiques i segons les característiques de cada centre. El segon ha sigut la integració tant de l'ús de l'uniforme de treball com dels equips de protecció individual en la gestió de les activitats enfront de risc biològic. I per últim, les condicions de treball d'aquelles activitats d'alt risc, com poden ser l'odontologia, les espirometries o la pràctica de les proves diagnòstiques de SARS-CoV-2, que han representat, a banda d'una inversió a nivell d'infraestructura, també un canvi en el procés de realització d'aquestes activitats. S'ha impulsat l'ús de les interconsultes sense pacient amb l'atenció especialitzada a través d'un projecte pilot amb Altaia. També s'ha promocionat la recerca i s'ha adaptat el protocol amb violència sexual i maltractament greu a la infància al nostre territori per a presentar-lo als professionals de pediatria i treball social. L'objectiu del pla d'acció ha estat instal·lar mòduls PCR per portar a terme activitats relacionades amb la Covid en espais diferenciats per major seguretat dels professionals i els usuaris. En aquest projecte s'han seguit les següents fases. Primer s'ha elaborat un llistat de centres més idonis per instal·lar aquests mòduls. S'ha basat aquesta elecció en la necessitat dels centres, d'espais i la disponibilitat de terreny proper a l'edifici per poder activar les instal·lacions del propi CAP. Tot seguit s'han elaborat les fitxes d'emplaçament. En aquestes fitxes s'ha fet una proposta d'ubicació d'aquests mòduls i les necessitats tant d'obra civil com d'instal·lacions. Aquest llistat amb les seves fitxes s'han presentat al Centre Corporatiu i al CatSalut. Un cop han estat aprovades la proposta, el que s'ha fet ja és procedir a realitzar les visites amb tècnics d'Ajuntament, tècnics de CatSalut i amb les empreses adjudicatàries. Així, un cop in situ, s'ha decidit la ubicació final d'aquests mòduls i les instal·lacions que serien necessàries. Posteriorment, s'ha fet la descàrrega i instal·lació d'aquests mòduls i tot seguit s'han fet els acabats interiors, acabats exteriors, les instal·lacions i l'equipament. De tot això se n'ha fet el seguiment fins a l'obertura dels mòduls. Amb la instal·lació d'aquests mòduls s'ha aconseguit incrementar el confort a la ciutadania, s'han obtingut circuits diferenciats de Covid i no Covid, s'ha augmentat la resolució i s'ha millorat l'accessibilitat i els processos. El CAP Piera és on es va decidir instal·lar les plaques fotovoltaiques després de superar les fases inicials del projecte. La instal·lació ha tingut un cost de prop de 25.000 euros i suposa un estalvi de 17 tones de CO2 i més de 5.600 euros anuals. La inversió es recuperarà en menys de 5 anys. Des de la Unitat de Recursos Humans, durant el 2021, els punts que hem reforçat han estat donar suport als equips directius per a contractació de personal, principalment perquè s'arrossegava una crisi sanitària des del 2020 i es necessitaven implantar projectes com el desplegament de la vacunació a tota la ciutadania. Aquest és un dels aspectes fonamentals d'aquest any. Relacionat amb el pla funcional dels dispositius ACUT, que era el nostre projecte, el que s'ha tractat és d'elaborar un document amb consens amb els equips directius amb l'objectiu de fer una recerca de dades, d'identificar els dispositius assistencials, d'identificar la plantilla, de relacionar-nos amb els nostres proveïdors a l'hora de prestar serveis i amb aquest document intentar planificar l'activitat
del servei i l'organització dels recursos humans per desenvolupar-ho, tenint en compte doncs, la planificació d'un calendari anual, la distribució de les guàrdies, com es realitzen els canvis organitzatius de guàrdies o, per exemple, com se sol·liciten permisos i vacances del personal que està adscrit en aquest servei. En conclusió, el document el que pretén és organitzar assistencialment el servei, tenint en compte criteris de caràcter organitzatiu i tècnic per afavorir que es pugui realitzar amb la màxima qualitat possible i permetre aquesta autonomia de gestió en tots els equips. S'ha treballat per facilitar la propera acreditació dels equips d'atenció primària amb el model d'acreditació del Departament de Salut. S'han revisat les taules BENC. S'ha revisat i actualitzat la documentació del SAP i de la gerència necessària per l'acreditació. I s'han creat plantilles i models per facilitar als equips la gestió documental de cara a l'acreditació. Durant el 2021 s'han definit les línies i accions d'actuació fins al 2023. S'han analitzat més del 40% dels procediments de suport de la gerència. S'han establert mecanismes de coordinació amb els referents territorials. I s'han elaborat alguns procediments, com la presentació de mèrits o l'acollida de nous professionals. Pel que fa al projecte de protecció de dades i seguretat de la informació, el dividim en tres blocs: la sensibilització dels usuaris, l'oficina de seguretat de la informació i el que seria la seguretat de la infraestructura informàtica. La sensibilització dels usuaris és una tasca periòdica que està funcionant perquè veiem que hi ha un increment de les incidències que ens entren, això vol dir que la gent està sensibilitzada i ens avisa més sovint. Rebem vora unes 20-25 incidències mensuals, quan abans eren molt menys. Pel que fa a l'Oficina de Seguretat de la Informació, es va realitzar un checklist, que és una auditoria interna de funcionament de tots els departaments, aviam què es compleix i què no en matèria de protecció de dades, i estem sobre un 80%. Per tant, estem treballant amb el 20% que no complim. I pel que fa a la seguretat de la infraestructura informàtica, es va realitzar un pentest, que és una auditoria tècnica, a tots els elements que estan connectats a la xarxa. Es van valorar 6 ítems, 6 possibles ciberamenaces, 3 de les quals estem en un estat molt crític i 3 de les quals estem en un estat de criticitat alta. Això vol dir que estem molt malament? No, perquè en valor absolut hi ha molt poques vulnerabilitats que ja s'han corregit per part de l'equip de sistemes i les altres estem treballant per corregir-les, tant amb CETITI com amb les empreses externes. Pel que fa al projecte de la implantació del Wi-Fi, l'adequació de les xarxes LAN i l'adequació a l'Office 365, el primer punt, les xarxes Wi-Fi doncs, estan en stand-by degut a la manca de components del CETITI, estan en fase de proves i encara no s'ha pogut implantar ni al centre pilot. L'adequació de xarxes LAN és una tasca periòdica, es va realitzant, passem més del 70% i és una tasca que es va realitzant segons necessitats pressupostàries i segons l'equipament que es va disposant. I pel que fa a l'Office, és un projecte que constava de dues fases. La primera fase era la implantació o la migració de tot el sistema de correu, Office 365, i la segona fase era la implantació a tota l'estructura de la gerència d'un canvi de forma de treballar en base a l'Office 365. La primera fase, el juliol 2021, es va dur a terme, i pel que fa a la segona fase es desenvoluparà durant el 2022, ja en sentireu parlar. S'ha modificat el quadern de la gerent i SAP i el disseny del menú per tal que sigui més visual. S'han revisat alguns indicadors amb usuaris claus i s'ha fet formació als usuaris de l'ACUT i als tècnics de salut. Durant l'any 2021, la unitat de comunicació ha centrat els seus esforços en intentar explicar de portes en fora què havia fet l'atenció primària durant la pandèmia. Hi havia una necessitat real de posar en valor tota la feina que havien fet els professionals quan va començar la Covid i també durant tota la campanya de lluita contra la pandèmia i també durant la campanya de vacunació.
Des de comunicació, com ho hem fet això? Doncs fent molts actes de comunicació en mitjans, explicant a través de rodes de premsa, de notes de premsa, d'entrevistes, acompanyant a periodistes a fer reportatges i a entrevistes perquè els nostres professionals poguessin explicar de primera mà què havien fet, com s'havien sentit i com s'havien reorganitzat per poder donar resposta a una urgència mundial com ha estat aquesta. En total, de totes aquestes accions que hem aconseguit fer, hem tingut gairebé mig miler d'impactes, 492 impactes a mitjans de comunicació tant locals com d'àmbit nacional. Això vol dir que professionals de l'ICS de la Catalunya Central han estat protagonistes de notícies, de ràdio, televisió, de premsa i també de mitjans digitals. No només hem fet comunicació a mitjans, també hem utilitzat tots els nostres canals de comunicació, com està la pàgina web, les xarxes socials i la intranet, per explicar allò que s'ha fet. Nosaltres som periodistes, no som sanitàries, però creiem que també hem ajudat a poder explicar de portes enfora què han fet els nostres professionals.